Nou capítol en la crisi entre l'Iran i els Estats Units. Els guardians de la revolució, considerats per Washington com un grup terrorista, han anunciat l'enderroc d'un dron nord-americà a l'estret d'Hormuz. L'avió no tripulat, que es dedicava a operacions d'espionatge, va entrar en l'espai aeri iranià segons un comunicat dels guardians. Coincideix amb l'augment de la tensió entre els dos països a la zona. Washington responsabilitza Teheran dels darrers atacs a dos vaixells petroliers i avui ha presentat altres proves.